La meitat dels homes i un terç de les dones desenvoluparan càncer al llarg de la seva vida. Però deixant de banda els sexes, cal atribuir aquest augment a diverses raons. L'envelliment de la població, les tècniques de detecció precoç i els avanços en la prevenció i tractament dels trastorns cardiovasculars. De totes maneres, un 30% dels càncers diagnosticats es poden evitar si es prenen les mesures següents. Evidentment que la població deixés de fumar, la mortalitat per càncer se reduiria almenys un 30%, que les al·lòtates se vacunin del papil·lomavirus, tractar hepatitis C, evitar l'alcohol, evitar l'obesitat. Entre els tipus de càncer amb major índex de mortalitat encapçalen a la llista el colorectal i el de pulmó, però en els darrers anys és molt significatiu l'ascens del de pàncreas. També ha cridat molt l'atenció l'augment de casos de càncer de pulmó en dones. Estan veient molt de càncer de pulmó a dones i ara com ara encara no supera a les dones totes soles, no superen el càncer de colon en mortalitat i tampoc encara en el càncer de mama, però acabarà en anys propers per superar-ho. L'aspecte més positiu és l'avanç en la investigació dels tractaments amb l'aparició dels nous fàrmacs coneguts com a dianes terapèutiques i amb el desenvolupament de la immunoteràpia. La immunoteràpia d'ara l'únic que fa és desbloquejar la unió que té la cèl·lula tumoral amb els limfòcits, que són les cèl·lules que s'encarreguen de lluitar contra els tumors. Acabarà per tenir resultats positius a la immensa majoria dels tumors. El problema principal és el seu cost, ara mateix inassumible per a la majoria.